bufona. Deixa d'existir. Hi ha un local italià petit que... Encara que sigui el mateix Vaticà. I si demanem-hi prou? Què serà, xinès o italià? Ai! L'imperdible Parker Lewis. El següent! Grace Musso, directora, una dona que té un somni. En Thomas Edison volia veure la llum. La Sally Strutter vol salvar els nens i ajudar-te a aconseguir un títol per fer negocis. La Grace Musso vol cantar una nit al Roadhouse i ha d'aconseguir trobar algú que l'acompanyi al piano. Així que mires en Hank Cooler, ja t'adones que és d'aquells que no coneixen el significat de la paraula no. It's lunchtime, Gracie, at lunchtime, Gracie. Oh, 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 what a date. We'll have pastrami. Si et descuides, m'enganxes. Au, ja n'hi ha prou. Per avui s'han acabat les audicions. Que tothom se'n vagi a casa. Aneu, aneu, aneu. No en deixaràs passar ni a un? He dit que ja hem acabat, noi. Hola, què tal? Em dic Grace. Harry. Ets tan jove. I en canvi toques com si la vida t'hagués ensenyat tant, ulls marrons. Oh, he heretat els ulls marrons de la mare. I la música dels camins. He tocat en llocs de tota mena. Llocs bons i dolents, nets i bruts. Fins i tot tinc records de París. Vaig viure en una barcassa fins que vaig decidir tornar al món. A donar-hi una volta. Oh, Déu-n'hi-do del que has fet, noi. Tot ajuda a tocar les notes de gràcia. La senyoreta Grace Musso, soltera, 40 anys i desgraciada pels dos motius. Si li pogués donar ni que fos un 10% de la meva bona sort en l'amor, seria una dictadora feliç, perquè jo tinc la meva ànima. L'única estrella del meu cel, l'única flor del meu jardí, l'únic peix del meu mar. Mare! Mira-te-la. A més de fer-se massatges, l'encanten les motos i parla francès. La coneixes? No, però amb una mirada ja es veu. Sí, ja sé què vols dir. Annie, estàvem parlant de la capa d'ozó. Ah, sí? Com es diu? No ho sé, però l'he de tenir. És ella l'única, ella sola. No hi ha ningú més. Sense comptar l'Elisabet, la Lisa, la Laura i la Latifa. Això era la setmana passada. Park, m'has d'ajudar. Què li puc dir? Està bé. Digue-li, faig la tesi doctoral sobre els factors de protecció solars. Tu què fas servir, pantalles o oli? Intenta ser més directe, sigues sincer. Sincer? Annie, no sé si... Sinceritat és un gran consell. Gràcies, Annie. Jo estava a punt de dir-t'ho. De debò. El xuxo solitari però lletrat. Teniu això. Com és que en Timmy es vol divertir amb en Coop? Perquè no valc res. M'agrada en Coop perquè és tan gros. M'he desvalorat massa. M'he tancat en mi mateix. La masculinitat. No, em refereixo a la Grace. És ella l'única. No hi ha ningú més. Ja ho sé, però m'he adonat d'una cosa de la Grace. Vol una relació seriosa i es pensa que jo només m'ho vull passar bé. I és per això que em dóna carbasses. És que s'ha d'entendre la psicologia de les dones. Schopenhauer, tu i les teves diatribes existencials. Ets massa nihilista, saps, Coop?
Senyor Lewis, senyoreta Sloan, la vida s'ha acabat. Mira, precisament pensava això, jo. Tinc problemes, Shelley. Tenim alguna cosa, després ja no, la tornem a tenir i ara ja no. Si no em guanyo l'efecte de la Shelley abans de començar el curs, acabaré com un farcell de neurones neuròtiques. No sóc ningú per dir res. Vostè té sort, és jove. Senyor Lewis, què hauria de fer? Bé, si es tracta de la Shelley, trobo que t'hauries de fer el dur. O per què no intentes una demostració pública d'efecte? Una DPA? Annie, vols dir que... Una DPA? Sí, això mateix. Gràcies, senyoreta. Oh, quin consell. Ho veig bé, això, o és que es forma un model completament irreal? Ja m'he decidit, Larry. Demanaré a la Grace Musso que surti amb mi. No em faré enrere aquest cop. Ja he pres la decisió i el gran cuirassat Cooler ha decidit entrar a l'abadia amb Musso. Diuen que l'amor és cec. Ara tenim l'oportunitat de comprovar-ho. Cooler, ho sento, però t'ho ha de dir algú. La senyoreta Musso no sortirà amb tu. Li agrada molt el pianista. I, a més, t'odia. Sí, fa un dia molt maco avui. L'amor és cec. I sort. Aquest és en Coop, és en Coop. Fes una foto, mare. Fes-ne una. Oh, senyor Kubiak, moltíssimes gràcies. Ha aconseguit fer sortir de la closca amb Timmy. Des que el seu pare ens va deixar, només volia estar sol. El pare el va deixar? La mare d'en Timmy no té parella? No, desgraciadament no. On és la pilota? On és la pilota? Mira bé, on? Parker, això que amb sinceritat s'arriba on es vol no encaixa amb el que jo somio per fer amistat amb una noia. La idea ha estat de l'Annie. He intentat dir-li el que pensava, tal com tu m'has dit que fes. Miqui, ho ha dit l'Annie. L'única cosa que he dit és oh, noia, com t'ha agafat el sol i, sisplau, no te'n vagis. Miqui, escolta'm, vés un altre cop i li dius... Deixa-li una nota al lloc on sempre va prendre el sol. Annie, sisplau, dona. Una nota, que bonic. Gràcies, Annie, sempre ajudes. Però... M'ajudes a escriure-la? Però... Cap problema. Recordeu aquell temps que jo no podia perdre? Grace, escalfador de plats meu. Donut, aperitiu, donut, aperitiu, donut, aperitiu, donut, aperitiu... Cooler. Què? No despertis mai algú dels serveis socials quan està fent una becaina. En Coop té intel·ligència top secret. No et deus adonar de la ironia d'aquesta última frase, oi? Oh, el doble sentit d'intel·ligència, sí, sí. Mira, en Coop sap on en Cooler pot trobar algú especial. Segur que et guanyo. Sé que la Grace cantarà al Roadhouse avui. Allà faré el gran pas. Potser el gran pas no és una gran idea. Tens raó. Necessito una renovació. Ajuda'm. Ens dedicarem a fer unes quantes compres. Per la zona que està de moda? Tu pots fer de Richard Gere. I en Cooler de noia del carrer? Som-hi! No hi ha res com l'exercici per sentir-te bé. Estàs en forma, oh, Grace. Oh, em portes tots els records del sud. Però com puc saber que tens bones intencions? És horrible. M'he cremat tantes vegades a causa de l'amor. Mira, només a Cuba. Grace, he estat home d'una sola dona des de ben petitó. La mare no va criar cap gigoló. Com estimo la mare. Això és el que dius. La mare sempre deia: tracta una senyora com a senyora. I si tens sort, et deixarà que la tractis com a dona. Tracta'm cura, amb doctor. Tu pots fer que em senti bé, va dir la mare.
vegada que em miro una d'aquestes relacions madures, només veig confusió. El que m'agrada de tenir l'edat que tinc és que tot és senzill i sense complicacions. Perdoni, senyor, per casualitat tindria mig quilo d'explosiu, 10 metres de cable, 10 dotzenes de detonadors, làmina de magnesi i un ratlle de paper d'alumini? Ho sento, Ger, acabo de fer servir l'últim ratlle d'alumini. És per la mostra pública d'efecte? Una MPA és una abraçada, un petó. Ui, massa arriscat. He de conservar les expressions amoroses que més conec. Les explosions! En Cooler preciós. Larry, els secrets són els plecs. Ser sincer, agut i els plecs. La mare sempre ho deia. Mostra'm un home que camini com un home i et demostraré que té plecs. Molta sort, Cooler. Gràcies, Coop. Grace Musso, ets una dona. I jo un home. Lletrejo. H-O-M-E. Camió? Cup! Mira, les fotos que ens va fer la mare. I sortim. Les posaré en un quadre a l'habitació. I no les cremaré mai. Les vols firmar, Cup? Sisplau. Oh, i tant que sí, Timmy. A veure, Coop. Bé... Estan bé, oi, Cup? Les presentaré al concurs de fotografia de la revista Pares i Fills Substituts. Em sembla que guanyarem, oi que sí? Només pots fer una cosa, ja, Coop. Anar al Roadhouse i aturar en Cooler abans no se li trenqui el cor. No podràs evitar que vagi darrere la Musso, no t'escoltarà. L'única cosa que es pot fer és agafar-lo quan caigui a terra. Annie, estàs de broma, això... Sí, Annie. En Parker té sort de tenir una noia tan llesta. És com sortir amb Yoda. Perdoni, una ampolla del millor xampany posat en fresc a 7 graus i 2 copes de vidre. I molts cacauets. Senyores i senyors, benvinguts a la nit oberta del Roadhouse. La nostra primera cantant és la persona més estimada de l'associació Pares Professors de Santo Domingo, la Grace Musso. És Musso. O el que sigui. Aquesta cançó parla d'una malaltia del cor que es diu amor. Lightning, but I didn't feel the shock. I've been struck by genius, and I called it poppycock. I've been struck by teamsters, pickets lined up round the block. But I never got excited. My ignition not ignited till I was struck by you. Ja sé que no tinc l'edat, però m'ha de deixar passar. Jo explico la història. Si no aturo el meu amic, segur que sortirà arrossegant-se, llançarà les flors i se n'anirà a posta de sol enllà, amb el cor trencat. Ja ho deia, jo.
Qui hi ha, eh? Això és propietat de la ciutat, res de moure esportivament. Kubiak. Mira, noi. Ja sabia que no seria fàcil caure amb gràcia a la Grace. Quan em deia tota aquella llista de noms. Pes feixuc, atac de cor ambulant... Bleh. Però cada cop que em deia que no, pensava... La pròxima vegada, aquella oportunitat era tot el que volien. Ara no tinc ni això. No. Aquesta nit he fet realitat un somni. La meva veu ha fet passar bé a una audiència. M'ha semblat que arribava al cor de cadascun dels oients, que el treia del seu pit i que d'aquesta manera s'adonaven de com bategava. Sabem com fer-ho. A l'escenari i fora. Oh. Farem el circuit. Tocarem cada dia. Tocarem cada nit. Oh, toca'm com si fos un Steinway ben afinat. Vull que coneguis Oh, aviat la mare. oh, Harry, presenta-me-la. Mare! Mare! Mare, encantada de conèixer. Benvinguda a la nostra família. Grace, tots tres aviat capgirarem aquest món. Les meves noies predilectes. Sempre junts anem on anem. Oh, Harry, ets dolç, sexy, atractiu i malalt. Ben tocat, noi. Adéu, noi. Oh. Et fa preguntar què és l'amor. Per què el volem tots? Els grans filòsofs han intentat respondre, però crec que la serp blanca la va encertar. He dit fora d'aquí. Em podria aguantar això, senyor? I quan digui ja, giri la maneta. Només és una prova. Ja! Perfecte, senyor. Ja puc fer la meva mostra pública d'afecte a la senyoreta Louise. Això només era una prova. Benvolguda noia. Benvolguda i bonica noia. Benvolguda noia més bonica del món. T'ho prometo, si em fas passar vergonya t'esborraré la versió europea de la petita sirena. Sí, qui hi ha? Ah, perdona, vinc a buscar la jaqueta de beisbol del meu fill. Noi, això no és la bugaderia. No pots venir a... Hola. Hola. He rebut una nota. El petit Timmy ha perdut la jaqueta. Ups, la jaqueta ara és amb els objectes perduts. Firmat Cooler, no en Coop. M'agradaria ajudar-te, però... És allà. Jaqueta d'en Timmy. Oh. Moltes gràcies. Encantat d'ajudar-la. Perdona. Menges tu? Per exemple, dines? M'encantaria. Xinès o italià? Li he deixat la nota. Ah, fantàstic, Mickey. Però a part que el teu pla segur que serà un fracàs. Ara ja torna a ser el meu pla. El que em passa és que l'he idealitzada massa. Estic enamorat de la dona perfecta. Qualsevol cosa que em digui serà per desenganyar-me. Mickey, he trobat
trobat, això? M'encantaria anar amb tu amb moto. Gràcies, Annie. Molt bé, Annie. Ja que es veu que tothom pensa que ets una mena d'experta en amor, què és l'amor? Parker, no es pot definir l'amor. L'amor és la Shelley. No puc mirar. És un infern! L'amor és un infern? Jerry, ho has fet tu? Doncs, mira, jo... És bo. No ho hauria pogut dir millor. No et preocupis, fill. No feia gens per tu. No n'hi ha cap de prou bona. Tot anirà bé, ja ho veuràs. Ens establirem a algun lloc i obrirem un bon motel a peu de carrer. Senyor Lewis? Senyor Randall? Senyor Phillips?